Una societat civil forta i participativa és la millor garantia per lluitar contra la pobresa i la desigualtat. Un dels agents claus de la societat civil són els sindicats. A qualsevol país del món, si els sindicats són forts, poden millorar la situació dels treballadors. Més enllà de la defensa de les condicions laborals, els sindicats treballen pel desenvolupament social i econòmic dels seus països. Lluiten per la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i pel benestar. Volen serveis públics de qualitat, protecció social, polítiques mediambientals sostenibles, reformes fiscals perquè els que tenen més paguin més, salaris mínims dignes i, sobretot, que les empreses i les institucions respectin els codis de treball de cada país. Los trabajadores en Marruecos ya tienen muchos problemas y el primero de ellos, el más importante, es la no aplicación del Código de Trabajo. Muchos trabajadores no tienen libertades, que está contemplada en el Código de Trabajo, libertades de afiliarse a un sindicato para defenderse según el Código de Trabajo. No hay respeto de los salarios, salario mínimo como ejemplo. La solidaritat és una eina indispensable perquè els sindicats del sud puguin treballar pel desenvolupament dels seus països. La cooperació internacional entre un sindicat del nord i un del sud dona recursos perquè les persones afectades per la pobresa reclamin els seus drets. ¿Qué papel juega el sindicato, la CDT, en el desarrollo? Sabemos que en Marruecos hay tenemos muchos parados que no tienen ninguna calificación. Por eso la CDT optó por esta vía de abrir centros de formación dirigidos para todo el mundo, no solamente para trabajadores, pero esencialmente para mujeres. La meva feina té com a objectiu contribuir i cooperar a l'enfortiment dels sindicats de les nostres contraparts del sud, ja sigui del Perú, ja sigui de Centroamèrica, ja sigui del Marroc. La meva feina específica és fer aquest procés de contribució i cooperació a l'enfortiment sindical a Perú o a la zona andina. Llavors, des d'aquí es gestionen, es segueixen, s'avaluen els projectes. I també es tracta de contribuir amb l'experiència i els coneixements de la UGT de Catalunya a aquest procés d'enfortiment sindical. És un procés de cooperació i de contribució i coneixement mutu, d'enriquiment dels dos sindicats, de les dues parts. Katy Jerez és una de les tècniques de la cooperació de la Fundació Com a Posada, una entitat sense ànim de lucre que va crear la UGT de Catalunya l'any 1988 per realitzar activitats culturals i de cooperació sindical internacional. De lo que es tracta és d'ajudar a que els pobles es desenvolupin, i el desenvolupament dels pobles està molt lligat a la pròpia xarxa social, no? I els sindicats són la base per fer una xarxa social forta i que pugui ajudar a repartir els guanys, els beneficis d'aquests països, no? A redistribuir la riquesa. Per tal d'enfortir el teixit social, la Fundació Com a Posada gestiona projectes de cooperació amb centrals sindicals de països d'Amèrica Central com són El Salvador, Guatemala, Nicaragua, Hondures, Costa Rica i Panamà. De la zona andina treballa amb el Perú, Bolívia i Colòmbia. Pel que fa al Magrib, la Fundació treballa amb el Marroc, Algèria i Tunísia. Finalment, una de les noves zones geogràfiques és l'Àfrica subsahariana, amb Mauritània, Mali i el Senegal. Actualment hi ha dos grans projectes. Un primer projecte que és el d'enfortiment de la CUT Perú, que és el sindicat, la Central Unitària de Treballadors del Perú. Serveix per contribuir a construir un sindicat més fort, amb capacitat de proposta, capacitat d'actuació, un sindicat més democràtic, més transparent, més responsable. En un altre projecte estem treballant un tema de bones pràctiques en equitat de gènere, a Bolívia, Colòmbia i Perú. El treball de cooperació sindical de la Fundació Com a Posada té diverses línies d'actuació. Enfortir els sindicats és necessari perquè són actors claus en el desenvolupament del seu país.
Això s'aconsegueix donant suport a les estructures democràtiques internes dels sindicats, dotant-los d'infraestructures i materials per al funcionament de l'organització, afavorint les plataformes sindicals conjuntes a nivell regional, així com els processos d'unitat sindical a nivell nacional. A més, el valor afegit de treballar amb un sindicat és bàsicament que tu estàs treballant amb una entitat que té una representativitat social molt important, que pot incidir com a organització en les polítiques dels governs. És a dir, el que nosaltres coneixem com a diàleg social, el sindicat hi és allà, en aquell diàleg social. Llavors, és un element importantíssim a l'hora de decidir quines són les polítiques i com es faran aquestes polítiques en relació als drets laborals, en relació a tot el que tingui a veure amb els treballadors. I això és un valor afegit per la cooperació. Les maquiles són indústries tèxtils de capital estranger que busquen mà d'obra intensiva i barata. S'instal·len a Amèrica Central per la proximitat amb el mercat dels Estats Units i perquè els governs d'aquesta regió els ofereixen incentius fiscals. Al país on operen no deixen transferència de tecnologia ni donen feina a proveïdors locals, ja que la majoria del que necessiten ho importen. No respecten la legislació laboral del país, acomiaden treballadors de manera improcedent, inclosos líders sindicals, obliguen els treballadors a fer hores extres, no paguen a l'administració les quotes de la seguretat social dels seus empleats i, fins i tot, arriben al maltractament físic i psicològic. La maquila no es cierto que tenga capacidad para resolver los grandes problemas de desempleo que hay en Nicaragua. Aquí hay más de casi 600.000 parados en desempleo absolutamente abierto. Fuerza de trabajo barata, salarios miserables, condiciones de trabajo inhumanas, pasan 10 horas en jornadas de trabajo, pero no podemos respaldar una industria que violenta gravemente los derechos laborales y sindicales y trabaja en estos países pobres en condiciones de dumping social. Tots els sindicats necessiten implantar plans de formació sindical i professional perquè els siguin eficaços en la defensa dels seus drets laborals. És important que els seus quadres i afiliats coneguin la legislació laboral del país, els convenis de l'Organització Internacional del Treball, tècniques de negociació i de treball en equip, gestió per objectius, normes de salut laboral i prevenció de riscos, fins i tot tècniques de comunicació. A més, els sindicats ofereixen formació professional. Formar-se permet entrar en el mercat de treball i donar aquesta formació és una bona estratègia per difondre el sindicat a la societat. Entonces, la CDT optó, dentro de la cooperación con la OGT Cataluña, de abrir centros de formación para mujeres, principalmente, para que ellas dentro de estos centros aprenden la informática, aprenden a leer y a escribir y a calcular, que es la alfabetización, aprender a coser y también aprenden el castellano. A Amèrica Central, els treballadors per compte propi són la majoria. Són els petits productors, els enllustrabotes, els canvistes de diners, els que renten els vidres dels cotxes, els que avisen els viatgers dels autobusos, els venedors ambulants de tota mena de productes. Aquests últims es situen a les voreres i al costat dels semàfors. Uns són camperols que han arribat a la capital fugint de la pobresa. Altres ja vivien a la ciutat, però han perdut la feina. Són molt vulnerables davant dels seus proveïdors. Tenen pocs recursos i no poden demanar un préstec a les entitats bancàries perquè no tenen avals. Treballen en duríssimes condicions, sense contracte ni seguretat social, ni pensió de vellesa. Les autoritats municipals, a vegades, els fan fora del seu lloc de treball. La cooperació amb aliments, amb temes de caràcter sanitari, en definitiva, en temes de caràcter més humanitari immediat, ajuden a la gent amb el moment, però el sindicalisme permaneix i ajuda a que els pobles definitivament puguin decidir el futur per si mateixos. I jo crec que això perdura més amb el temps i perquè és la manera d'ajudar a la gent no a sobreviure, sinó a viure amb dignitat. Els projectes d'economia social són una altra línia de treball perquè sovint són l'única via que tenen els treballadors per prosperar.
Quan aquests no tenen recursos ni accés a crèdits, organitzar-se col·lectivament els permet ser més competitius i fer inversions per posar en marxa un negoci. La Fundació Com a Posada dona suport a diverses cooperatives a El Salvador. En aquest país, la manca d'ajuts públics a les explotacions agropecuàries i la dificultat que tenen els camperols per accedir a crèdits en no disposar d'avals fan fonamental el treball col·lectiu. Aquesta manera de treballar requereix una cultura de saber treballar en equip i valors comunitaris per sobre els valors individuals. Nosaltres no optem per col·laborar o cooperar amb un sindicat d'empresa, sinó amb el conglomerat que representa la central sindical. Per això és molt important, per no contribuir a l'atomització que ja hi ha en relació al moviment sindical. Llavors, col·laborem o cooperem amb centrals sindicals. I amb centrals sindicals que, a més, tenen una visió, una capacitat de projecció sociopolítica. No amb una central sindical que està allà i no se sap ben bé per què, no. Que tenen una visió, un programa sociopolític. Des de la Fundació es vol difondre als treballadors de la UGT, afiliats, seccions sindicals de les empreses i treballadors en general, quins projectes de cooperació internacional té en marxa la UGT a través de la Fundació Josep Com a Posada. Perquè els treballadors valorin la necessitat de cooperar amb els sindicats del Sud, cal donar a conèixer les situacions laborals d'arreu del món i quines són les alternatives per millorar la qualitat de vida dels treballadors dels països pobres. Amb aquest objectiu es publica a la revista semestral Sud, les notícies de cooperació sindical internacional. S'organitzen exposicions fotogràfiques com Dones del Marroc, vides en blanc i negre. I s'editen documentals com Esperanza, sobre les maquiles tèxtils a Nicaragua, o Somos Andando, sobre els venedors ambulants a Managua. També participa a les fires d'entitats solidàries municipals per donar difusió dels projectes que fa. Els treballadors poden participar, evidentment, amb la cooperació internacional des del seu mateix lloc de treball, mitjançant una sèrie de propostes que la Fundació Com a Posada els ofereix. Els treballadors podem constituir un fons per projectes de cooperació. Per ajudar a finançar els fons de cooperació, els treballadors podrien contribuir aportant el 0,7% del salari d'un mes o de diversos mesos i l'empresari ho podria fer aportant també el 0,7% però dels seus beneficis. També podem sol·licitar una reducció de jornada de salari per a col·laborar amb una ONG o, si és per un temps d'un any o més, demanar una excel·lència. Podem aconseguir que les compres de productes com el cafè o el sucre siguin de comerç just. Una altra possibilitat és que l'empresa cedeixi els imports retinguts per un dia de vaga per a projectes de cooperació. Les empreses poden cedir treballadors per donar formació als països del sud. Els treballadors i les treballadores d'una multinacional poden demanar que a les filials de l'empresa es compleixin els drets laborals. L'empresa pot incorporar accions de solidaritat a la publicitat dels seus productes. Un centre de treball d'aquí es pot agermanar amb un altre centre de treball del sud. I per al sector de la banca hi ha la possibilitat de no cobrar comissions a les ONGs i fins i tot convocar un concurs de projectes de cooperació. Totes aquestes opcions poden estar regulades a través de clàusules en el teu conveni d'empresa o de sector. Hem de contribuir a que tots puguem viure una mica millor, no? I per tant, la teva satisfacció de veure que en un país llunyà hi ha una empresa o hi ha un grup d'empreses que la gent podrà viure amb dignitat, crec que és un element prou important, no? Però la gent tampoc s'ha d'oblidar que si no aixequem les condicions de treball d'aquesta gent, nosaltres no podrem mantenir les que tenim.